Fa només poc més d'un any i mig, des de les passades eleccions, que va guanyar el Partit Popular amb majoria absoluta. I cada dia que passa, constatant la necessitat d'aquest canvi. Amb un president que no té cap credibilitat ni pot donar cap confiança després d'haver mentit en el Parlament de les Illes Balears com ha fet. I després d'estar fracassant en les seves polítiques econòmiques. Hem de donar respostes per lluitar contra la crisi econòmica i social des d'una perspectiva progressista, amb propostes que tinguin com a prioritat els interessos de les persones i no els interessos dels mercats financers o dels poderosos. Per fomentar un model econòmic propi, arrelat i centrat en el país, que en els temps que porta progrés i benestar promogui la justícia social. Un model sostenible, compatible amb la defensa del territori i del medi ambient. Un model alternatiu a les polítiques neoliberals que ens enfonsen encara més, que tenen com a única recepta les retallades indiscriminades i el desmantellament de l'estat del benestar, que tant ens ha costat aconseguir. Polítiques neoliberals que permeten que moltes famílies s'estiguin quedant sense casa, que permeten el tancament de moltes petites empreses, que permeten, gràcies a la reforma laboral, situacions inassumibles pels treballadors, que permeten vergonyes com el destancament d'una empresa com Orifònia, en l'espectacle del repartiment de les restes de l'empresa a costa de deixar en el carrer a centenars de treballadors i de treballadores. El nostre suport en aquests treballadors avui. Perquè aquesta crisi no és una crisi, sinó que és una estafa a gran escala i que té uns responsables. Són els grans poders financers i econòmics i la seva cobdícia il·limitada. Poders que l'estat espanyol sempre han estat protegits per la partitocràcia bipartidista. Poders que sempre han prioritzat els seus interessos econòmics per damunt del benestar de la gent. I no seran els que reparteixen sobres, els sobres d'en Bárcena, no seran aquests els que vulguin ni puguin canviar aquesta situació. Els ciutadans i ciutadanes de Mallorca i les Illes Balears han de reaccionar, han de prendre consciència de la gravetat de la situació. Ens hem d'aixecar i reclamar els canvis que són necessaris perquè ens hi va el futur. Ara faré un poquet d'història. L'any 78, el PSM tenia 2 anys de vida. El PSI, Partit Socialista de les Illes, s'havia presentat en públic el 18 de febrer de 1976, fa poc hem fet 37 anys. En un moment que estava en marxa el canvi de règim, de la dictadura cap a una democràcia, que encara no sabien com seria en aquell moment. El PSI, PSM, va néixer amb molta ambició política, amb la voluntat de canviar Mallorca i les Illes Balears de cap a peus. L'any 78 se sotmet a referèndum la Constitució espanyola. En aquest referèndum el PSM demana l'abstenció. Malgrat els avanços que suposava l'arribada de la democràcia, no era el canvi que volien. La Constitució, entre altres coses, consolidava la monarquia i ens negava el dret a decidir. 35 anys després, Mallorca ha canviat molt. Malgrat els límits que ens imposava la Constitució, han fet alguns avanços. A veure, tenim autogovern, molt limitat, cada vegada més. Els drets civils i socials s'han desenvolupat, varen iniciar el procés de normalització de la llengua catalana. Però aquests darrers anys estem experimentant una involució radical. S'està desmantellant l'estat del benestar i les conquestes socials aconseguides estan atacant la llengua catalana i l'autogovern fins a extrems en els quals mai havien gosat arribar. La qualitat de la democràcia cada vegada és més baixa. La corrupció i la desafecció política s'escampen. La monarquia mostra la seva cara més corrupta. I davant del procés sobiranista iniciat a Catalunya, lluny de reconèixer el dret democràtic dels pobles de decidir el seu futur en llibertat, l'estat espanyol reacciona activant tots els seus mecanismes per aturar el procés, costi el que costi, passant per damunt qui sigui necessari. L'any 78 s'obrien expectatives de futur, de democratització, de modernització, de creixement econòmic. Ara, l'absència d'un horitzó de futur, la falta d'una democràcia real i els retrocessos en l'autogovern i l'atac a les administracions més properes als ciutadans, com són els ajuntaments, fan que el sistema polític
creat fa 35 anys, sigui un problema per als ciutadans. Desembre del 78, jo acabava de complir 11 anys. No vaig votar a referèndums a cosa cosa. Un de vosaltres sí que hi vareu poder participar, però la majoria no varen poder votar aquesta Constitució. La generació d'en Rajoy i d'en Rubalcaba i els interessos que ells representen van crear un sistema que avui fa aigua per tot. Un sistema que s'enfonsa en la seva corrupció, que s'ha fonamentat en els privilegis de la partitocràcia, que ha protegit els poderosos, a les grans companyies multinacionals, energètiques, de comunicacions, de banca, poderosos que han comprat en favors a polítics. Un sistema que s'està negant la possibilitat que moltes persones puguin realitzar el seu projecte de futur. Un sistema que ens està negant el futur i la llibertat. Un sistema que ha entrat en crisi. Ha arribat el moment de dir prou. Ha arribat el moment de decidir per nosaltres mateixos, perquè tenim el dret de decidir el nostre futur col·lectiu i perquè la gent reclama poder decidir sobre les qüestions que els afecten. Hem d'obrir un procés constituent perquè els pobles de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera ens constituïm com a subjecte polític i jurídic sobirà que exerceixi el seu dret a decidir per canviar tot allò que és urgent canviar. Perquè hem de canviar radicalment l'actual sistema. L'hem de canviar en primer lloc perquè volem més democràcia. Posar el poder en mans de la gent, no concentrar els poders en mans d'un pocs. Decidir directament, sense imposicions, sense limitacions, que la gent pugui participar en les decisions importants que ens afecten a tots. Perquè es canvi definitivament el sistema electoral que sobrerepresenta en el bipartidisme. Decidir també el cap d'estat. En un estat democràtic, les institucions han de tenir legitimitat democràtica i la monarquia, i avui és més evident que mai, no la té. En segon lloc, volem canviar radicalment el sistema perquè volem més benestar. La crisi econòmica està posant de manifest que el benestar col·lectiu depèn de la correcta i justa redistribució de la riquesa. No es tracta de tenir més, no se pot créixer il·limitadament, ho sabem, perquè els recursos de les nostres illes, del nostre planeta, són limitats. Se tracta de gestionar bé els recursos que tenim, combatre les desigualtats i posar fre a la codícia d'aquells que ens estan arruïnant. Canviar un sistema injust que permet milions d'aturats i milers de desnonaments. I finalment, volem un canvi radical perquè volem més sobirania. Són nosaltres els que hem de gestionar els nostres propis recursos. I només nosaltres hem de decidir com ha de ser el nostre futur col·lectiu com a poble. Democràcia, benestar i sobirania són conceptes indestriables per fer de Mallorca una societat lliure. Evidentment, el món actual és un món de societats interdependents. No pot ser d'altra manera. Ara bé, interdependència no vol dir dependència i submissió. Són nosaltres els que hem de decidir els termes de la nostra relació amb els nostres veïnats. I per aconseguir una societat realment conscient, lliure i pròspera, sense dependència de poders exteriors, hem d'aconseguir la sobirania fiscal i la sobirania política. Per fer tot això, necessitem un instrument polític potent, un instrument que sigui un moviment polític i social capaç de créixer, d'aglutinar majories socials i de ser alternativa de govern. Per això estan construint la coalició Més per Mallorca i treballant també amb els nostres socis de la Federació PSN Entesa, els nostres socis de Menorca i d'Eivissa. Entre tots hem de construir aquest moviment que sigui l'instrument principal de canvi polític i social en aquest país. Sabem que és possible i que vivim una oportunitat històrica. I no només és possible, sinó que és necessari i urgent. La Federació PSN Entesa i la coalició Més per Mallorca han d'assumir la responsabilitat de liderar el canvi en aquest país per poder obrir nous camins i tenir un horitzó que superi la situació actual. El nostre projecte està obert a tots els ciutadans i ciutadanes que estimen Mallorca i que pensen que tenim el dret a decidir el nostre futur sense imposicions externes. Tothom que visqui i treballi a Mallorca i a les Illes Balears, independentment del seu origen, està cridat a participar en el nostre projecte de país. Allò important és decidir el futur entre tots, perquè si nosaltres decidim, tindrem un futur millor.
un model econòmic propi, un projecte de país propi i una estratègia política pròpia per fer possible el canvi. Això és el que hem aprovat avui en la ponència política de PSN. Amb confiança, ambició i compromís serem capaços entre tots de contribuir a construir un futur millor per al nostre país. Moltes gràcies.